Així, a les antigues dependències de l'hospital, poguérem pregar al nostre Senyor Jesucrist. Així, poguérem venerar les pintures de la crucifixió del nostre Senyor. Inusuals, gòtiques, sorprenents, misterioses. Avui, encara podeu contemplar una de les pintures més destacades del nostre regne de València. Vols conèixer la teua? La meua història?